La jornada electoral s'ha iniciat a les 9 del matí, quan ja s'havien constituït el 86% de les meses. A les 9 i 40 minuts ha quedat constituïda la darrera, a Son Servera, un retard que s'ha produït perquè un vocal ha arribat tard. Tot i que la jornada ha transcorregut amb normalitat, sí que s'han registrat petites incidències a 11 col·legis electorals de les Illes. Aquí en Palma, las más, digamos, destacables son que 6 colegios electorales tenían silicona en las puertas. Incidencia que se ha resuelto puntualmente y han abierto luego sin problema. Y luego hemos tenido una serie de denuncias a la Junta Electoral Provincial respecto al uso de determinadas camisetas reivindicativas. La Junta Electoral Provincial ha determinat que l'ús de camisetes reivindicatives és indirectament constitutiu de propaganda electoral. Els ciutadans de les Illes han acudit a votar des de ben prest, al dematí, en família, tots sols o en bicicleta. Unes eleccions on es decideix el futur d'Europa. Per ara considero que són super importants, ja que a Europa se decideix pràcticament tot, el 80% de totes les decisions importants. Uns voten com sempre ho han fet, altres per canviar el rumb. Però bueno, s'ha de votar perquè és l'única manera de poder canviar una mica, si es pot canviar res. I jo me'n vaig a votar en la meva identitat, no és el meu DNI, però n'ha de ver. I en el meu lleset, això són jo. Es un momento en el que nosotros podemos dar nuestra opinión, simplemente hay que echar un papelito y en la urna y ya está. Tenemos que cumplir con nuestra obligación, como buenos ciudadanos, digo yo. Siempre voto, no me pierdo ni un día siquiera, o tengo con mis nietos. A partir de les 11 del vespre es coneixeran els primers resultats provisionals.